però ara pensem que no. Pensem que no, perquè tenim un accés aquí massa... té molt poca profunditat, i allà també tenim una rampeta que se'n va cap allà, i pensem que no, que això hauria de ser una sala, no? No sé, un vestuari o el que fos, i estaven aquí i entraven a la piscina per aquí. La piscina aquesta doncs era tot aquest espai d'aquí, però després en un moment donat la redueixen, i la redueixen amb tàpia, amb aquests murs de tàpia que veieu aquí al costat, la van reduir i després van ficar aquest morter hidràulic, vull dir, tot això que veieu, la piscina és tot el revestiment i fins i tot aquesta sala és un revestiment hidràulic. És un morter molt més potent que el que hi ha en altres habitacions i dels estucs, per exemple, aquest és molt més potent. També té aquest característic color vermellós i la prova de que aguantava perfectament és que aquí tenim murs de tàpia. Tenim murs de tàpia per reduir la piscina, que no sabem per què la redueixen, per què. No ho sabem. Però es va reduir, li van fer doncs això, amb aquests murs de tàpia, li van fer el revestiment també pels costats i ja veieu, ells seien en l'esgraó de baix. Seien allà. Passo jo, només. Aquí l'arqueòleg ens està ensenyant com se sentaven els romans a dintre de la piscina. Veus? Se posaven aquí i l'aigua els arribava, suposo que a mig cos. És una passada, té tot mitja canya, no? És típic dels dipòsits romans. Aquí hi ha un desaigua, que és per on... Allò que es veu com una línia pot ser la línia d'aigua? El desaigua està allà darrere? Sí que es veu. Perquè normalment l'aigua dona una altra color. Sí. No sabria dir-te, Sí que es veu i fins i tot aquí també es veu, diferent. T'has assegut i... Sí. Està molt bé. Sí. Clar, llavors també hi ha una cosa, ara hem agafat mostres també del terra, perquè dèiem, que explicava abans, no? És un caldàrium, o és un frigidàrium, o eren aigües de mar, perquè també tenien banys d'aigua de mar. Llavors hem agafat mostres del terra que s'analitzaran, a veure, perquè potser podem acabar a saber si eren aigües de mar o què. Termal no, perquè aquí no es coneix que hi hagi res termal, no? D'aigües termals aquí no, No, aigües termals a Calella no. Una passada, molt interessant tot plegat. I aquesta... Molt interessant.